objectius de l'Institut d'Estudis Comarcals serien sobretot protegir el patrimoni arqueològic, històric, lingüístic, cultural de la Marina Alta, promocionar-lo, difondre-lo mitjançant publicacions, congressos, presentacions, conferències. És un vincle molt important per a la comarca. Ser soci del IECMA significa moltes coses. Significa participar en el teixit social de la Marina Alta, participar en la recuperació del patrimoni cultural i lingüístic. En l'any 1981 va morir Sanchis Guarner i vaig decidir muntar un seminari permanent de cultura popular. Va passar que gent que estava en el seminari de cultura va ser més ambiciosa encara que jo, la idea que jo tenia, no? I va començar a pensar, això té que ser un institut d'estudis més ampli, no solament d'etnologia. I en l'any 1985 és quan es forma l'Institut d'Estudis Comarcals. Al llarg de la història de l'Institut, que ja fa més de 35 anys, han estat quasi 1.000 persones, unes 1.000 persones que han format part. De fet, des de que comença el primer congrés fins al 6è congrés, que ha sigut l'últim, del març del 2019, veiem que els estudis han anat fent-se de millor qualitat, augmentant els temes d'interès i, de fet, s'han ampliat moltíssims coneixements que tenim. Però, a més dels congressos, editem 3 revistes, com pugui ser l'Aigua Dols, com pugui ser la Guaits, i una revista en format calendari que cada any té una temàtica. L'IECMA ha estat clau per frenar el genocidi cultural i lingüístic a la Marina Alta. Ha estat també l'emplaçament més important per a la investigació. Hem augmentat el coneixement sobre aspectes importantíssims de la nostra història. De Rosa Céser és un referent en la cultura de Dénia. Molt faenera, molt important dins de la cultura i dins del patrimoni de la comarca. Una persona culta, una persona plana i una persona que sempre està a l'abast de tot el món. I és una dona que sap el que no te pugues imaginar. Ella és la directora de la Guaits i porta endavant una feina molt encomiable de coordinar tots els investigadors, coordinar l'edició, anar a la imprenta i treure endavant una revista que enguany porta 40 números, que poquetes revistes arriben a este nombre. Té una empatia especial per a comunicar, per a entendre la gent. T'he dit que per a mi és una dona referent.